Aquest matí, els alumnes de l'Institut Escola El Bruel d'Empúria Brava han sortit al pati per crear un llaç humà com a senyal de rebuig a la violència envers les dones. Aquesta activitat s'havia d'haver fet el divendres passat, però la tramuntana va obligar a posposar-la. Durant tota la setmana, els alumnes d'aquest centre han treballat aquesta problemàtica social. Hem treballat contes i a primer hem fet un conte que es titula Mare Robot, que és una mare que ho fa tot a casa i arriba un moment que decideix fer vaga i tant el pare com el fill s'han d'espavilar i adaptar-se a la situació. I a partir d'aquí van anar sorgint preguntes i temes a tractar amb els nens de la classe i que va acabar amb un final que tots van entendre que la mare no ho pot fer tot. Nosaltres també hem treballat a partir de contes perquè teníem a l'escola les maletes liles que hi ha una selecció de contes ja per tractar-la de perspectiva de gènere. Llavors, a quart, alguns contes els hem explicat les mestres, tant a la llengua catalana com a castellana, però i d'altres els nens van llegir uns quants contes i van decidir explicar a la classe què en pensaven dels contes que havien llegit. I llavors el que vam tractar més a fons va ser un conte que és una versió de la Caputxeta Vermella, però que la Caputxeta es revela i és el no és no. I a partir d'aquí vam fer el debat d'aula i vam tractar tot aquest tema. Nosaltres hem estat treballant des de sisè a través d'interpretació de dades i de gràfics matemàtiques, el tema de la bretxa salarial, el repartiment de les tasques de la llar i quin és el rol de la dona. I llavors, en tot el cicle superior, a més, hem treballat el tema del consentiment i de la violència a través d'un vídeo que parla de com són els contes tradicionals i com hauríem de canviar el conte, quin és el rol de l'home i de la dona. I també, a més, doncs, fent una reflexió a través de notícies d'actualitat, com per exemple doncs, el tema que hi va haver-hi amb Rubiales i Jennifer Hermoso i creant debats a l'aula. Es vàrem començar la setmana fent tallers a primer d'ESO i a segon d'ESO. A primer d'ESO vam fer un taller que es diu Jo sóc rar, per començar a conèixer, no? A segon d'ESO el taller era Sota pressió, que també va relacionat amb el tema de sentir-te pressionat, no? Per actuar contra la teva voluntat, una mica, anem treballant. I llavors el divendres vàrem passar una pel·lícula cada curs. Vàrem passar a primer d'ESO Quiero ser como Beckham, a segon vàrem fer Billy Elliot i a tercer i quart vam fer Les mujeres de verdad tienen curvas. Llavors, els alumnes teníem preparat un debat, no? Una presentació de la pel·lícula, un debat, una fitxa sobre la pel·lícula, és a dir, durant tota la setmana, no? Hem estat fent diferents activitats relacionades per treballar el tema del 25 de novembre, de la violència contra la violència masclista i la violència contra les dones. I aquests que són més grans són conscients ja d'aquesta xacra? Sí, sí, els molt grans tan sols comences a parlar, a dir, a veure, què entenem per violència? Tothom t'aixeca la mà, te van explicant, és a dir, el que entenen ells per violència, en són molt conscients. L'altra cosa, conscients, a veure, ho coneixen, saben què és la violència masclista, coneixen les diferents, et saben dir les diferents formes de violència masclista. L'altra cosa és que això que diguem de la pressió de grup, la pressió de la societat, doncs no els hi permeti actuar en contra encara. Dir, és un tema d'anar fent, no només aquesta setmana, sinó que durant el curs, des de diferents matèries, tutoria, des de valors, doncs és un tema que anem treballant. Amb aquest acte, que també ha anat acompanyat de música i la lectura d'una frase en contra de la violència masclista, s'han tancat les activitats que el centre ha dedicat durant una setmana a la commemoració del Dia Internacional per l'eliminació de la violència envers les dones.